Aquest passat dimecres es va celebrar un acte peculiar. L'Ajuntament i l'Institut Valerià Pujol van impulsar ara fa 4 anys una iniciativa curiosa i efectiva, l'Ajuntament Jove. La proposta consisteix en que els alumnes de tercer de l'Institut, per grups, presenten una proposta per a dur a terme un projecte al poble. S'han de presentar 3 projectes per classe i després de fer votacions s'adjudica la millor proposta de cada una de les classes. El dimecres, la sala de plens de l'Ajuntament va acollir les presentacions i les votacions finals. Els mateixos alumnes van ser els encarregats d'escollir els projectes que tiraran endavant amb els seus vots. De totes maneres, la feina dels joves per a fer realitat les propostes ha durat mesos. Durant el octubre-novembre presenten el projecte i comencen a pensar les diferents propostes que poden fer. Llavors és com una forma d'acostar els joves i els polítics perquè es coneguin i comencin a treballar conjuntament els projectes. Llavors cada grup classe s'organitza per grups i fa propostes d'activitats. Aquest any han sigut 2 culturals, una que era de teatre i una cultura lliure i una lúdica. I a partir d'aquí es va treballant dins de les classes el contingut d'aquests projectes, que avui han presentat finalment 3 per aula. Pues hemos tenido mucho trabajo porque teníamos que prepararlo todo y hemos tenido que ir a hablar, por ejemplo, nosotros hacemos la fiesta hawaiana en el club de tenis, pues hemos tenido que ir 2 o 3 veces al club de tenis a hablar cuánto nos costaría y todo. Y pues sí que nos gusta hacer estas actividades porque es como cambiar. Durant tot el matí de dimecres, doncs, els nens i nenes han hagut de presentar als seus companys les propostes. Han explicat què volen fer, on ho volen fer i els diners que hauran d'invertir. De fet, l'Ajuntament donarà una subvenció de 6.000 euros per a tirar endavant els projectes guanyadors. A banda de culminar les propostes dels joves, l'objectiu és conscienciar-los de les dificultats de preparar quelcom pel poble i, de passada, fer-los partíceps de la vida de Premià de Dalt. Perquè es donin compte de que no és tot tan fàcil com sembla quan es troben amb una activitat muntada, quan es troben alguna cosa muntada per l'Ajuntament o per qui sigui. Llavors, se'ls dona a escollir a cada classe 3 projectes. Aquest any han sigut 2 culturals, un lúdic, i un dels culturals havia de ser relacionat amb el món del teatre. Una jornada divertida i enriquidora. Ara caldrà treballar per a materialitzar les propostes guanyadores.